Olot ha celebrat avui la 20a jornada de delegades i delegats. Promotors i assistents de la iniciativa destaquen els valors i els coneixements que aquesta trobada ha comportat per la preparació dels representants dels alumnes al llarg de dues dècades. La jornada de delegats no és una jornada que surts d'aquí i podem dir que ets un delegat ja perfecte o una persona perfecta, sinó que et donen trucs, eines que a casa teva, a l'escola, vas traient el suc d'aquestes eines i després sí que treus, diguéssim, la finalitat d'aquesta de ser delegat. Més de 2.000 delegats i delegades han passat per aquesta activitat al llarg d'aquests 20 anys. Ho veurem, com també estem pendents avui del temps. Avancem en titulars la resta d'informacions destacades d'avui. El pla Neucat està activat a la Garrotxa. La neu ha arribat de forma discreta en alguns punts de la comarca i les previsions indiquen que pot nevar de forma feble fins la matinada de dijous. Protecció Civil recomana precaució i que s'utilitzin els contenidors de sal habilitats per prevenir gelades. El PDeCAT condiciona la taula de negociació la tramitació dels pressupostos de l'Estat. El diputat garrotxí al Congrés, Jordi Xuclà, ha trobat a faltar una partida per l'A26 entre Besalú i Cabanelles en la proposta del govern Sánchez. El ciclista olotí Adrià Moreno està a punt d'iniciar una nova temporada amb l'Exua. El ciclista admet que es va quedar a les portes de formar part d'un equip continental, però es marca com a objectiu completar un bon curs per poder entrar a un equip professional. Aquest matí, a 3:15, com és habitual, començava al Casal Maria d'Olot la jornada de delegades i delegats d'ESO i postobligatori, amb la conferència inaugural a càrrec de la gestora cultural Tena Busquets i, posteriorment, els tallers a les aules de l'Institut Municipal d'Educació i Joventut i l'Escola Oficial d'Idiomes. En aquesta edició, la jornada de delegats compleix 20 anys. Promotors i participants de l'activitat destaquen la seva contribució a l'educació dels delegats. Més de 160 delegats i delegades d'ESO i postobligatori començaven avui una jornada de delegada i delegats d'Olot especial. La trobada, pensada per aportar eines per a la vida als representants de la classe, compleix 20 anys. Hem estat molts dies treballant en aquesta jornada i la nostra intenció és que avui surti tot com esperem. La jornada va començar amb l'objectiu de que des de la comissió d'alumnes es fes alguna cosa més que no fos només la celebració de Sant Tomàs. Amb aquella comissió d'ara fa 17 anys que vam fer el canvi d'un model a l'altre, vam començar a introduir els tallers formatius i aquest model l'hem anat seguint al llarg d'aquests darrers anys. La 20a jornada de delegades i delegats, que és organitzada pels propis estudiants, ha incorporat novetats. Enguany, la conferència inaugural l'ha pronunciat una dona, la gestora cultural Tena Busquets, directora del reconegut Festival de Dansa Sismògraf, que ha costat als estudiants eines, frases cèlebres i consells perquè aprenguin de l'experiència. Mai havia vingut cap dona i llavors vam apostar per la Tena, ja que és de la comarca, és local i ha fet moltes coses per la ciutat. Moltes vegades no donem importància a allò que fan la gent que tens més propera i resulta que la Tena Busquets, que és la dona que hem convidat aquest any a fer-nos la xerrada inaugural, una persona amb sensibilitat molt alta vers la cultura i vers els joves, com acostar la cultura als joves, doncs la vam convidar. I aquest any tenim un taller nou que es diu Què ets capaç de fer, que és per, diguéssim, de conscienciar la gent de que res és impossible i que tots, doncs, bàsicament, treballant i esforçant-se podem arribar a fer moltes coses. Jo crec que cada any pots treure coses noves, no tant com a delegat, també com a personal. Pots aprendre per anar per la vida, perquè aprendre a parlar en públic no només és com a feina de delegat, sinó també et serveix efectivament per tota la vida. I altres capacitats que potser tu sol no series capaç de trobar, però amb l'ajuda d'aquestes jornades ets capaç d'aprendre-les. Crec que això també els serveix per tota la vida, perquè és el que els deia abans, sempre és necessari que en qualsevol col·lectiu hi hagi gent que vulgui estar davant, hi hagi gent que estigui disposada a treballar pel col·lectiu, i això és el que fan els delegats. Per tant, felicitar molt a la gent de l'IMI, a la gent que va pensar fa 20 anys que això seria una bona iniciativa. L'Institut Municipal d'Educació i Joventut d'Olot valora els beneficis educatius de la jornada i preveu que la Comissió d'Estudiants d'Olot segueixi organitzant-la molts anys més.
Com dèiem, avui estem pendents del temps. El pla Neucat està activat a diverses comarques catalanes per risc de neu, entre elles la Garrotxa. De moment, les temperatures baixes i l'entrada de vent han portat una nevada molt discreta a la comarca. Tot i així, des de Protecció Civil recomana precaució i que s'utilitzin els contenidors de sal habilitats per fer front a les gelades. A primera hora d'aquest matí, la neu havia fet acte de presència únicament en alguns punts elevats de la Garrotxa. Les primeres volves s'han pogut veure al cim del Puigsacalm, on encara hi ha restes de la nevada d'aquest cap de setmana. El Servei Meteorològic de Catalunya ha alertat de possibles nevades intenses al Pirineu i Prepirineu per l'arribada d'una massa d'aire fred provinent de l'Atlàntic, que s'ha vist afavorida pel vent. Aquesta pertorbació, que ja afecta diverses comarques, pot enfarinar la Garrotxa de forma testimonial. I això, doncs, normalment aquesta zona del territori català no té gaire afectació en quant a la neu. La cosa està en que hi ha una mica d'entrada de vent de mar, vent del sud, i això podria portar una mica més d'humitat a la situació. Llavors podríem parlar d'algun episodi de neu no massa rellevant, però que podria arribar, sembla ser, cap a 400, 500 i 100 metres de cota. Per tant, Olot estaria dintre de les possibilitats de que nevés i una bona part de la comarca. Protecció Civil ha activat el pla Neucat i recorda a la població que a Olot hi ha 6 contenidors de sal de gel a disposició davant les gelades. Cada nevada és diferent. Pot ser una nevada que primer plogui i després nevi. Tenim els carrers molls i la neu ja no s'agafa tant. Pot ser que nevi sobre carrers secs, després iria bé, o la previsió és tirar sal abans, perquè la primera neu que caigui no se'ns enganxi i després no ens acabi fent una capa de gel que un cop passen les màquines podria quedar com vidre i encara patinar més. Segons les previsions meteorològiques, l'episodi de fred s'allargarà fins divendres, però les possibilitats que nevi a la Garrotxa es concentren sobretot en les properes hores i la matinada de dijous. L'aprovació dels pressupostos de l'Estat per al 2019 està supeditada, com saben, a la taula de negociació política on s'asseuen el PDeCAT i Esquerra. El diputat del Congrés garrotxí, Jordi Xuclà, ha estat a Olot aquests dies i ha assenyalat aquest primer escull, si bé també s'ha referit a qüestions més relacionades amb l'apartat d'inversions. El diputat del PDeCAT al Congrés, Jordi Xuclà, ho ha deixat ben clar. La tramitació dels pressupostos de l'Estat dependrà de la resposta que el govern de Pedro Sánchez doni a les demandes plantejades pels partits sobiranistes. Nosaltres estem condicionant la tramitació dels pressupostos a la resolució d'una taula de negociació política. Només amb aquest primer escull superat, el PDeCAT esperarà llegir la lletra petita. Per aquest eventual escenari, Jordi Xuclà ja ha assenyalat el que ha qualificat com una gran decepció, l'absència d'una partida prevista per al començament de les obres de l'A26 en el tram que va de Besalú a Cabanelles. Si finalment, dic condicionalment, si finalment es tramitessin aquests pressupostos, evidentment que una de les prioritats, jo diria quasi una de les obsessions, seria dotar pressupostàriament l'autovia A26. I concretament el tram Besalú-Cabanelles, que és un tram molt avançat des d'un punt de vista dels treballs tècnics i que, per tant, jo crec que s'hauria pogut donar una partida pressupostària per al començament de les obres, per començar a arrencar les obres. Pel que fa a la variant d'Olot, Xuclà ha recordat que la partida per al tram estatal ha de sortir dels diners de lliure disposició per a Catalunya, que s'han de negociar en la Comissió Bilateral Estat-Generalitat, tal com el ministre Avalós va comunicar a l'alcalde d'Olot. Xuclà creu que l'acord, en aquest sentit, és positiu i deixa el finançament del tram estatal de la variant ben encarrilat. La candidatura de Junts per la Vall ha donat a conèixer 4 noves accions que durien a terme en cas que guanyessin les eleccions municipals a la Vall d'en Bas. L'alcaldable Toni Arimany i el seu equip proposen ampliar una setmana la Fira de Sant Nicolau, fer actuacions de millora al carrer Ample, la construcció d'habitatges tutelats a Sant Esteve i Sant Privat i donar continuïtat al Camí a Pobles després de les eleccions. L'alcaldable per la Vall d'en Bas, Toni Arimany, i el grup de Junts per la Vall continua la presentació de les seves propostes cara a les eleccions municipals aquest any. Aquesta setmana han donat a conèixer 4 noves accions que durien a terme, en cas d'arribar a governar, el consistori basenc. Una de les propostes seria allargar a una setmana la Fira de Sant Nicolau, que celebra actualment en una sola jornada durant el Pont de la Puríssima, amb l'objectiu de fer activitats complementàries, aprofitant el gran nombre de visitants que passen per la vall amb motiu d'aquesta fira. Durant la setmana, fer més activitats dintre el món agrari, també la setmana aquella tenim la Fira de la Cooperativa, doncs potenciar-ho amb activitats amb el món agrari i turístic, doncs poder fer combinacions,
una jornada amb drons, bueno, hauríem d'estudiar propostes per poder donar una mica més de sentit a tota la setmana aquella, ja que és una setmana que volta molta gent per aquí a la Garrotxa. Una altra de les accions seria aplicar una sèrie de millores al carrer Ample, un dels carrers principals de Sant Esteve d'en Bas. Arimany té previst asfaltar, renovar l'arbrat i millorar l'accessibilitat. Nosaltres creiem que les voreres les hauríem de fer que es pugui passar amb una cadira de rodes, posar-les en normativa, ja que no estan en normativa, i a més també doncs, canviar l'arbrat que tenim, que l'arbrat aquest doncs, bueno, és de fa molts anys, doncs, posar un arbrat jove i que amb plantes d'avui en dia que donen molt més color al municipi. Les dues últimes propostes consistirien en la construcció d'habitatges tutelats, ja sigui per a joves o bé per a gent gran, tant a Sant Esteve d'en Bas com a Sant Privat, els edificis situats darrere la rectoria, del qual l'actual equip de govern ja n'està fent un estudi, i el fet de donar continuïtat al Camino Pobles, un cop a l'any després de les eleccions, per escoltar propostes de la gent i atendre problemàtiques in situ, i no l'Ajuntament, ja sigui per empreses o particulars. Després de la pausa parlarem d'un espectacle molt especial. Es tracta de Quan els crancs portin talons, el resultat de la residència que els integrants de la companyia Escarlata Circus han fet a les instal·lacions del Teatre Principal d'Olot. Veurem com han anat els assajos d'aquesta proposta, que es podrà veure per primera vegada dijous al mateix teatre. Fins ara. L'evolució dels telèfons mòbils i la fotografia digital han canviat la manera de treballar dels professionals de la imatge, que han innovat per adaptar-se. És el cas de Prisma Olot, on es poden imprimir fotografies en tot tipus de suports. Des de fa poc també disposen d'un taller per emmarcar, després d'integrar l'empresa Decomarc. Prisma és una empresa amb una àmplia experiència en el sector de la fotografia, fundada el 1995. Des dels seus inicis han posat la mirada en immortalitzar els moments més especials de la vida dels garrotxins, ja sigui en vídeos o en sessions fotogràfiques personalitzades per a casaments, comunions o projectes empresarials. Fem les sessions molt amenes, valent, que la mainada s'ho passi molt i molt bé, i introduïm a vegades algun toc característic de les seves aficions. Des del seu establiment, en ple centre d'Olot, treballen també en la impressió i acabat de fotografies, una tasca que amb els anys s'ha anat adaptant a l'evolució de la tecnologia. Actualment ofereixen la possibilitat d'imprimir fotografies en diferents superfícies per crear objectes de regal. La gent fa més fotografies que mai, per tant, nosaltres tindríem moltes coses que podríem oferir al mòbil, a través del mòbil. Una de les coses que seria, per exemple, és que des del mòbil tenim una aplicació que la gent pot revelar. Des del seu mòbil, pot revelar directament des de casa seu còmodament i ve a buscar les còpies aquí. Les altres serien, doncs, per exemple, els tipus d'acabats. Un acabat seria, com hem pogut veure, doncs, en fer una tassa, en fer un puzzle, en fer un bolso, fer una alfombreta, un coixí, i un altre fer una ampliació doncs, amb tela, amb diferents acabats. Els marcs a mida són una altra de les potencialitats de Prisma, que darrerament ha absorbit l'empresa Decomarc, amb una llarga trajectòria en el sector. Ja tenim una cartera de clients molt gran, però encara hi ha gent que encara està una miqueta perduda i sap que Decomarc és a Prisma. Valent. Què pot oferir? Doncs pot oferir des de diferents acabats, com dèiem, amb les fotografies, ja passem a pintures, passem a teles, passem a puzzles, passem tapetes, posem tota una sèrie de ventalls impressionants. Peces d'art, fotografies o diplomes de totes mides poden emmarcar-se a Prisma amb un ampli ventall d'estils que gairebé arriba a les 500 referències. Per als que destaquen pel seu marcat caràcter esportiu. Aquest és el teu focus. Presentem el nou Ford Focus. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports.
El Santa Pau va tallar dissabte la seva mala ratxa. La victòria contra el Sant Jaume per 1-0 va trencar 14 jornades sense guanyar i l'equip espera que els 3 punts aconseguits representin el salt que necessita el club per entrar de ple en la lluita per evitar el descens. Aquest gol de Bizern al minut 50 de partit permetia al Santa Pau deixar enrere la mala ratxa de 14 jornades consecutives sense conèixer la victòria. Els santapauencs es van imposar per 1-0 al Sant Jaume, al derbi garrotxí de segona catalana, i els darrers resultats mostren que s'ha trobat la bona línia. Per al tècnic Àlex Ferrés, el procés d'adaptació a la categoria ha estat complicat, però pensa que la plantilla està en la bona línia per seguir aconseguint punts. Crec que hem assolit una mica més d'experiència, ara coneixem una mica millor la categoria i són dinàmiques. Sabem on pecàvem, ho hem estat mirant de corregir i esperem que això, aquest camí que ens porti, ens porti punts i continuar, com he dit abans, l'escalada en amunt. Per evitar el descens encara queden 16 partits per endavant, però l'objectiu més immediat del Santa Pau és atrapar el grup d'equips que van per sort de seu, amb el Badesenc i Camprodon a 5 punts. Convertir el seu camp en un fortí inexpugnable és vital per aconseguir-ho. Aquesta segona volta juguem més partits a casa que no pas a la primera volta, que en van fer 3 de seguits a fora, i bueno, crec que si anem sumant punts tenim optimisme per poder intentar salvar la categoria, que és la que ens agradaria a tots. En aquests moments el Santa Pau ocupa la penúltima posició amb 15 punts. El proper partit visita el camp de la Marca de l'Am. I el ciclista Adrià Moreno està a punt d'iniciar una nova temporada amb l'Eixuà, amb l'objectiu de completar un bon curs que el permeti entrar en un equip professional. L'Olotí admet que es va quedar a les portes de formar part d'un equip continental per iniciar tard les converses per incorporar-s'hi i per la falta d'un suport econòmic al seu darrere. Escollit com a millor ciclista de la temporada de l'equip francès Eixuà, sempre s'ha classificat en els llocs capdavanters de les proves on ha participat. El garrotxí Adrià Moreno havia completat un bon 2018, però s'ha quedat molt a prop de pujar a un equip professional continental, el seu gran objectiu per avançar en la seva trajectòria com a ciclista. La falta d'un suport econòmic, el seu perfil esportiu i un retard en l'inici de les converses amb els equips han impedit que Moreno fes el salt al professionalisme. Vaig fer alguns testos mèdics per alguns equips professionals, van sortir bé, però per altres motius, més aviat d'esponsors i altres corredors que busquen de perfils, no vaig poder entrar en algun equip. Durant uns mesos, el ciclista garrotxí va dubtar fins i tot de la seva continuïtat com a corredor, però al final, i veient que només li falta una empenta per acabar complint el seu somni, Adrià Moreno ha decidit córrer una segona temporada amb l'Eixuà. La gent que em rodeja de l'equip, l'entrenador i coneguts, família, m'han dit que continués. Jo tinc la motivació encara per continuar, encara més i tot que l'any passat, i bueno, al final és el que busco, millora i intentar doncs, anar amb un equip millor. El ciclista garrotxí inicia la pretemporada a finals de gener amb una estada a la Costa Brava amb la resta de l'equip. Les primeres competicions arrencaran a mitjans de febrer. Aquesta setmana la companyia Escarlata Circus treballa des de diumenge, de fet, a les sales del Teatre Principal d'Olot per l'estrena del seu darrer espectacle, Quan els crancs portin talons. El resultat es podrà veure per primera vegada al mateix teatre dijous i divendres. Jordi Aspa i Bet Miralta, una parella amb més de 30 anys de trajectòria en el món del circ, són la cara visible d'Escarlata Circus. Sota la direcció de Laura Tejada, la companyia ha passat aquesta setmana pel Teatre Principal d'Olot per fer-hi una residència de creació per l'estrena de Quan els crancs portin talons, el seu darrer espectacle. Ho han fet en el marc del projecte principal, on participen diversos teatres catalans per donar impuls a les arts escèniques. Però la llavor d'aquest muntatge es troba a la mateixa capital garrotxina. Esto nació aquí, en realidad, nació como parte, esto es una evolución de una experiencia que tuvo lugar aquí en Olot, que era 5 céntims de circ, y hicimos una especie de conferencia práctica sobre la historia del circo, y de allí nació la semilla de este espectáculo, la verdad, que nació aquí y aquí se va a estrenar. El resultat d'aquest procés es titula Quan els crancs portin talons, un muntatge de circ poc convencional i ple de sensibilitat que es podrà veure dijous per primera vegada. Intentem fer un circ sostenible, un circ proper, un circ alliberat de dolor, de patiment,
no ho sé, on hi ha altres coses, altres continguts que em sembla que, altres condiments que em sembla que els poden enllaminir, no? No ho sé, és un circ especial en tot cas. Encara hi ha entrades disponibles per a les dues sessions, previstes per dijous i divendres a les 9 del vespre. Poden comprar-se al web olotcultura.cat, a Can Trinxeria i a la taquilla del Teatre Principal. Després d'Olot, el muntatge es podrà veure a França i també al Mercat de les Flors. En plena onada de fred, les previsions indiquen que les properes hores estaran marcades pel vent. La tramuntana serà intensa i en alguns punts pot superar fins i tot els 80 km per hora, sobretot aquesta matinada. La sensació de fred serà acusada, però el cel es mantindrà serè. El nostre company Lluís Mi Pérez els ho amplia de seguida l'espai del temps, però abans fem un repàs final del més destacat al sumari. Olot celebra avui la 20a jornada de delegades i delegats. Promotors i assistents de la iniciativa destaquen els valors i coneixements que aquesta trobada ha comportat per a la preparació dels representants de classe. Més de 2.000 delegats i delegades han passat per aquesta activitat al llarg de dues dècades. El Pla Neucat està activat a la Garrotxa. La neu ha arribat de forma discreta en alguns punts de la comarca i les previsions indiquen que pot nevar de forma feble fins la matinada de dijous. Protecció Civil recomana precaució i que s'utilitzin els contenidors de sal habilitats per prevenir gelades. El PDeCAT condiciona a la taula de negociació la tramitació dels pressupostos de l'Estat. El diputat garrotxí al Congrés, Jordi Xuclà, ha trobat a faltar una partida per l'A26 entre Besalú i Cabanelles en la proposta del govern Sánchez. El ciclista olotí Adrià Moreno està a punt d'iniciar una nova temporada amb l'Exua. El ciclista admet que es va quedar a les portes de formar part d'un equip continental, però es marca com a objectiu completar un bon curs per poder entrar a un equip professional. Fins aquí l'edició d'avui. Saben que poden consultar minut a minut les notícies a la Garrotxa a través del portal garrotxadigital.cat i també a través de les xarxes socials d'Olot Televisió. Nosaltres seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Que vagi bé. Fins demà. Hola, què tal? Molt bon dimecres. Ha despertat el dia fred, després s'ha tapat i fins i tot han arribat a caure algunes volves de neu despistades, anecdòtiques. En algunes zones de la comarca ha nevat molt més i, de fet, encara ho fa. En zones del Pirineu i també avui la nevada s'ha escolat cap a la zona de la Catalunya central. A Osona ha nevat fins i tot amb ganes al llarg d'aquest matí de dimecres. Una bona mostra és aquesta fotografia que ens envia en Josep Soldevila des de Sant Pere de Torelló. Ha arribat a nevar en zones com Manresa i fins i tot a l'Alt Congost, a cotes de 300-400 metres d'altura. La notícia a casa nostra, sens dubte, estarà en el vent, que a partir d'aquest vespre i sobretot demà dijous bufarà amb moltes ganes a la nostra comarca. Dijous, per tant, que estarà presidit bàsicament pel sol, alguns núvols quedaran enganxats a tota l'Alta Garrotxa, en algun moment amb una mica de rufa, de la que anirà saltant des de la zona del Canigó i també del Ripollès, però bàsicament el cel força destapat. I ja diem, amb aquestes ventades molt destacables. Atenció perquè tindrem cops de vent del nord, del nord-est fins i tot, de 80 o 100 km per hora, i no només a les zones més enlairades de l'Alta Garrotxa, sinó també en alguns sectors del Fluvià. Per exemple, a Olot esperem ràfegues que poden passar dels 80 o dels 90 km per hora. Un vent fort que sobretot tindrem al matí i al migdia. Molta precaució. Temperatures que seran de sensació de fred, per bé que no gaire baixes. De fet, en si, les temperatures han de pujar. En vista demà, no tindrem gelades al matí perquè el vent no permetrà que pugui baixar la temperatura i despertarem al voltant dels 2-3 graus a la majoria de viles de la comarca. A més, unes temperatures força uniformes. Si de cas cap a Santa Pau, cap a la Vall d'en Bas, un grau de mínima, però ja 3 graus de mínima en el cas d'Olot o 5 a Besalú. I un ambient que a la tarda arribarà a fer pujar el mercuri fins als 7, 9, 10 graus. Uns 10 graus esperem a la banda de Besalú, 8 graus a Olot, 7 graus a les Planes d'Hostoles. En qualsevol cas, el que notarem dijous és sensació de fred
degut a aquest vent del nord. A la resta de comarques de Girona, un temps força serè, alguns núvols. A la zona més alta del Ripollès o ja cap a la Cerdanya, amb alguna nevada encara, sobretot al matí, i molt de vent. A tot arreu serà molt fort, en zones de l'Empordà, però és que també a l'àrea més alta d'Osona, com dèiem, a la Garrotxa, també a la zona de la Selva, tindrem ràfegues de vent de més de 80 o 90 km per hora, vent de tramuntana. I l'abast de previsió que ens porta un divendres força fred, de fet toquen fons les temperatures, al matí tornarà a haver-hi moltes gelades a gran part de la comarca, i en canvi el cel estarà més aviat serè. De cara a dissabte i diumenge pujaran les temperatures, a les nits sí que hi haurà gelades, i tindrem alguns núvols, sobretot de cara a diumenge, amb un cel que quedarà fins i tot més tapat. I de les últimes hores, alguns núvols que ja ens avisaven que arribava aquest front de pluges i de neu, sobretot al Pirineu. Foto que ens envia en Jordi Rovira des de Llívia, aquest cel que ja quedava més llis. Avui, déu-n'hi-do la nevada que hi està caient a la zona. I pel que fa a les últimes hores, també una molt bonica imatge que ens envia l'Eduard Comte des de la zona més alta de la Vall d'en Bas, mirant cap al Puig Corneli, aquests núvolets prims que teníem les últimes hores i que després s'han transformat en aquestes molt febles nevades que han arribat a caure de forma anecdòtica a la nostra comarca. Sobretot, advertim del vent que tindrem molt fort en vista dijous.